Bé, bona tarda. Estàvem fent una miqueta de temps, però si us sembla començarem, perquè si no anirem molt endarrerits de temps, precisament. Estem aquí, com bé ho sabeu, per fer la cloenda del que va representar el programa Tàlia 2011 i donar el tret de sortida al programa Tàlia 2012. Per això ens acompanyen a la taula el president d'UNESCOCAT, el director d'UNESCOCAT, el doctor Miquel Àngel Esomba, i el secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, el doctor Claudi Alsina. Té la paraula el doctor Miquel Àngel Esomba. Moltíssimes gràcies, doctora Anton, directora de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, il·lustríssim senyor Claudi Alsina, secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, benvolgut conferenciant, senyor doctor Joan Manuel del Pozo, senyores i senyors, bona tarda. Les institucions públiques o d'interès públic, en un moment de crisi econòmica com l'actual, no poden restar impassibles, seguint desenvolupant els seus programes com si res, en el que seria un escenari o un horitzó d'intentar complir amb la seva missió social. Aquest és, de fet, el que jo crec que ha motivat i continua motivant que entitats com el Centre UNESCO de Catalunya, una entitat privada sense ànim de lucre amb relacions oficials amb la UNESCO, o, com suposo que després comentarà la seva directora, l'Institut de Ciències de l'Educació de la UAP, hagin tingut l'interès de sumar esforços per tal de promoure una oferta adequada, una oferta de qualitat a un sector important de la nostra societat, la població jove, en un moment complex, com deia, com l'actual. I fer-ho, sobretot, amb un dels elements que, de primer ordre, en aquests moments, resulta imprescindible per part de moltíssimes d'aquestes persones que pertanyen al que anomenem la població juvenil per intentar sortir-se'n de vegades d'aquest atzucac sense fi que de vegades se'ns planta al davant, la formació. Formar-se perquè d'alguna manera, ja ens ho explicarà, suposo també després el conferenciant, és una qüestió que en el segle XXI haurà de ser per tota la vida i per tant, diguem-ne, trenquem esquemes respecte a altres moments, altres ocasions en els quals podíem situar, podíem considerar que la formació podia ser un element terminal per determinades etapes de la vida, però també formar-se per intentar, i és el que d'alguna manera el programa Tàlia procura, vincular d'una manera millor, d'una manera més eficaç el que podem entendre el món de la creació, el món de la cultura, el món de la formació, un món en el qual d'alguna manera una institució com el Centre UNESCO de Catalunya hi té alguna cosa a dir, alguna cosa a fer, juntament amb el que pot ser el món de l'acadèmia, el món de la formació inicial que es pot donar en el marc, per exemple, d'un centre universitari, posem per cas. Perquè molt s'ha dit i s'ha parlat sobre aquesta població jove que es veu assetjada amb nombroses dificultats des del punt de vista de la crisi econòmica, la situació d'atur, la situació de falta d'oportunitats per l'emancipació, però el cert també és que, com tot en aquesta societat, parlem d'un col·lectiu heterogeni i, per tant, trencar amb una determinada imatge de que aquest sector de població juvenil ha de ser necessàriament un sector de persones amb dificultats de formació inicial, de formació de base, en els primers estadis d'acreditació del seu procés acadèmic, és d'alguna manera un cert reduccionisme, i és per aquest motiu que també d'alguna manera des del Centre UNESCO de Catalunya hem volgut contribuir de manera important a donar sortida també a aquest altre sector d'aquesta població juvenil que no respon precisament en aquest perfil, però que igualment té necessitats formatives, com acabo de comentar, en relació al que seria aquesta plena inclusió laboral que permeti d'alguna manera aquesta inclusió social més àmplia. És en aquest col·lectiu de persones que ens hi hem adreçat i aquest col·lectiu de persones a qui volem seguir adreçant-nos.
Pensem que des d'una institució com la nostra tenim elements de valor importants a afegir en el que són els itineraris acadèmics que els centres universitaris proporcionen, i és per aquest motiu que el nostre compromís se situa en aquesta lògica i volem seguir treballant en aquesta qüestió. Permetin-me també que els digui amb una certa emoció que avui és un dia també especial per les persones que formem part d'aquesta entitat, perquè quan fa 2 anys vam començar a dissenyar aquest programa de formació i vam començar a veure la necessitat d'omplir aquest espai i a la vegada també intentar assumir el repte de generar-ho, d'omplir-lo des d'una proposta de qualitat, un no les tenia totes. No les tenia totes des del punt de vista financer, com podrem fer aquests cursos, tampoc un no les tenia totes des del punt de vista de la resposta. Realment aquests joves als quals ens adrecem voldran participar, voldran formar part d'aquests projectes, i tampoc no teníem clar en un principi del tot si podríem tenir companys de viatge amb els quals compartir aquesta feina. A hores d'ara, després d'un any, em complau moltíssim, i per això dic que és un dia especial, poder constatar que aquestes inquietuds pròpies de tot inici de projecte han estat amb escreix superades. Hem tingut uns cursos plens de persones interessades en els nostres continguts, hem tingut la possibilitat de poder finançar amb qualitat el que serien aquestes activitats formatives i sobretot hem trobat un company de viatge, unes companyes i uns companys de viatge de primera categoria. L'Institut de Ciències de l'Educació, sense cap mena de dubte, ha estat un factor important per l'èxit i el bon desplegament d'aquest programa. Vull reconèixer i agrair públicament aquí tot el coratge i la determinació que la doctora Anton, la seva directora, ha manifestat des dels primers moments per tal que això fos possible, fos viable. I també vull agrair de manera important la Maria Massip i el Francesc, les persones que han estat treballant amb els equips tècnics per part de l'Institut de Ciències de l'Educació, tota la dedicació, la professionalitat i la feina de qualitat, sense la qual, sens dubte, aquest primer any no hagués pogut ser certament exitós. Amb tot això em complau també observar que podem, després d'aquest primer itinerari, veure la possibilitat de tirar endavant una segona edició, un Thàlia 2012, un Thàlia que pretén corregir errors que sempre n'hi ha dels primers moments de la primera edició per tal d'intentar superar-los i d'intentar anar més enllà amb el que és l'ambició dels seus objectius, que, com dic, no és un altre que respondre als desafiaments centrals, nuclears, d'una societat com la nostra en els temps que corren. Per la meva part, només agrair-los la seva participació, la seva assistència en aquest acte i recordar-los que quan acabi tindran a la seva disposició, si no ho han pres ja, tot un seguit de materials en les 2 taules al costat de la porta d'accés per tal que en puguin agafar-ne tants com vulguin, ja que d'això es tracta en aquests cursos. Formació, informació, capacitat, coneixement, per tal, diguem-ne, de ser millors professionals, però també millors persones preparades per a la societat actual. Moltes gràcies. Gràcies, Miquel Àngel, i gràcies per la part que em toca. Té la paraula el secretari general del Consell Interuniversitari de Catalunya, doctor Claudi Alsina. Senyora directora de l'ICE de l'Autònoma, senyor director d'UNESCOCAT, senyor conferenciant, senyores i senyors, jo en primer lloc els hi porto la salutació del secretari d'Universitats i Recerca, que va ser convidat a aquest acte i per agenda no ha pogut venir i m'ha delegat que jo vingués en la seva suplència a aquest acte. Val la pena dir, però, que personalment és un goig participar en aquest acte per diversos motius. El primer, diria, que ara parlant formo part dels taloners del que serà l'actuació magistral del professor Del Pozo amb la seva conferència. Per tant, això sol ja justificava el venir i gaudir de la seva presentació. En segon lloc, jo m'atreviria a dir que
amb aquest programa que ara tanquen i alhora inicien, dirigit al jovent i en temes de gran actualitat, formant part d'aquest concepte d'aprenentatge al llarg de la vida, jo crec que això és un dels grans reptes que en general a tots els nivells del món de l'educació tenim. El lifelong learning, que tenen la sort de que amb aquestes paraules els hi queda la fórmula L al cub, en idioma anglès, nosaltres doncs aprenentatge al llarg de la vida, jo diria que aquest és un dels grans reptes que a tots els nivells hem d'assumir, i el programa aquest de Thalia 2012 forma part d'aquesta oportunitat d'anar aprenent, que no vol dir un retorn tradicional a les aules, sinó oferir oportunitats que la gent al llarg de la seva vida es pugui reciclar, pugui aprendre coses noves i aclarir definitivament que avui en dia part de la complexitat de la nostra societat és que moltes coses caduquen i el coneixement també caduca. I per tant, al llarg de la vida, tothom es tindrà que anar reciclant i formant moltes vegades, no una sola. El concepte aquell de viure de renta, ja he acabat d'estudis, ara el rest de la meva vida fins a la jubilació tirarem mà del cuponet dels estudis realitzats, és definitivament fora ja de lloc. Inclús fixin-se que hi ha conselleries o ministeris, que uns es diuen d'universitats i altres llocs que han fet d'educació superior, i per mi el cas més entranyable em sembla que són els escocesos, que en lloc de parlar d'un ministeri d'universitats, etc., han usat precisament lifelong learning, el ministeri d'aprendre al llarg de la vida, entenent que ells no sols aspiren a oferir els graus i els màsters inicials que avui es fan a Europa, sinó també aquelles actuacions que els alumni o altra gent que necessiti formació hi pot anar. Tractant-se d'una iniciativa recolzada no sols per l'ICE, sinó també per la UNESCO, jo tenint present, com tots tenim, que la UNESCO té patrimonis, coses declarades Patrimoni de la Humanitat, i a Catalunya tenim diversos edificis joiosos, però també tenim la sort a Catalunya de tenir reconegut per part de la UNESCO Patrimoni Immaterial de la Humanitat, com és la Patum i els castells. I si s'hi fixen, també l'últim ha estat que la UNESCO reconegués de forma transregional la dieta mediterrània. Escolta, la dieta mediterrània per lo vist va molt bé a efectes de salut. Jo suggereixo a la gent d'UNESCO que consideri la possibilitat de declarar també patrimoni intangible transregional de la humanitat la formació al llarg de la vida, perquè això és un patrimoni en el qual cal insistir, que no és evident per a tothom potser la necessitat que això s'ofereixi, i en canvi crec que és la millor oportunitat que podem donar a la gent per anar-se resituant i desenvolupant les seves activitats. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Gràcies, doctor Alsina. Bé, la talonera dels taloners acaba i li donem de seguida la paraula al doctor Del Pozo, però una miqueta sí que tenia ganes d'explicar-los què fa un ICE en un lloc com aquest, perquè en principi si la delegació catalana d'UNESCO volgués, amb llenguatge col·loquial, es bastaria sola i li sobraríem tots per fer la feina. El fet que pensés en una institució universitària per donar una miqueta més com diríem, de dimensió en els seus cursos, per nosaltres va ser un honor.
En aquest sentit, trobo que és molt important la feina que han fet, ja ho ha dit el Miquel Àngel, tant la Maria Massip del nostre ICE com el Francesc Costa, també de l'ICE, però també el Daniel Montaner, que avui el tenim en funcions de fotògraf, i sobretot el delegat de la rectora per a estudiants. Això pot semblar unanimitat i no ho és. És a dir, que una persona que està al cas del dia a dia dels estudiants en la seva formació, ja sigui de grau o de postgrau, que s'hagi implicat en pensar que hi ha un altre tipus de formació que es pot fer també, penso que ha estat un element positiu a considerar. El delegat de la rectora per a estudiants és el doctor Joan Lluís Pérez Francesc. De vegades en els ICES, i sobretot jo parlaré pel que conec una mica, que és el de l'Autònoma, sembla que la nostra feina quedi circunscrita, com bé ha dit el doctor Claudi Alsina, a afavorir el posar del dia, l'actualitzar coneixements del professorat del sistema educatiu. I de fet històricament és així, és a dir, si fins fa un any i mig haguessin preguntat què en saps de l'ICE, què fa? Doncs la gent de l'ambient universitari segurament haguera dit, fa el CAP. El CAP, que era aquell curs que s'havia inventat el Ministeri amb la Llei General d'Educació de l'any 70 perquè aquells estudiants universitaris que havien fet qualsevol de les disciplines que una universitat ofereix i no fos d'educació o els seus derivats, pogués dedicar-se a la docència. Químics, enginyers, arquitectes, geògrafs, historiadors, és a dir, gent que potser, alguns sí, que quan van començar els seus estudis pensaven que es dedicarien a la docència, però segurament molts altres no. I aquí van trobar una oportunitat, bé perquè se'ls va desvetllar una vocació tardana, bé perquè tenim el mal costum de menjar cada dia i la docència això els hi permetia. Per tant, el fet d'acompanyar en el jovent un cop acabat uns suposats estudis amb un altre tipus de formació complementària, almenys per l'ICE de l'Autònoma no era nou, ja ho havien fet amb el CAP, doncs mira, des de l'any 70 i fins que va començar el màster de secundària, que crec que està en la seva segon any d'acció, o primer? Segon, segur. Per tant, què fa l'ICE? Fa ponts entre el sistema educatiu i el sistema universitari, entre les organitzacions que pensen en el jovent i les organitzacions que tenen gana que tothom ens continuem formant. Mirin, aquesta mateixa sala on estem acull la sala i els complements 800 persones que tenen més de 60 anys en les anomenades aules d'extensió universitàries. Però per contra, procurem que els nens i les nenes de 5è de primària vinguin a la universitat, sàpiguen què s'hi fa i tinguin ganes de continuar aprenent. Això és un programa que té l'Associació Catalana d'Universitats Públiques que se'n diu la Universitat dels Nens i les Nenes. I l'ICE de l'Autònoma, en concret, a més, ajuda als treballs de recerca dels nois i les noies que acaben batxillerat, en el que es coneix com a programa Argó, i el que ens identifica més és el premi, però això és igual, perquè el que vol dir és que fan estades, venen als departaments, corren entre nosaltres, fan el seu treball de recerca. Aquest any se'ns han presentat 388 treballs, pensant que cada institut només en pot presentar 2. Doctor Claudi Alsina, com a bon matemàtic, fa la divisió i veurà que el percentatge és alt amb respecte als instituts del territori. Per tant, què fa un ICE? Ponts i mirar-se amb bons ulls aquelles iniciatives que de vegades sí que per desconegudes ens fan una mica rona de por, però si tenim bons companys de viatge, com en aquest cas és UNESCO-CAT, aquí estem i aquí ens trobarem. Per tant, la sessió dels taloners s'ha acabat. Gràcies novament per ser aquí i deixem el Miquel Àngel Esomba perquè presenti el nostre conferenciant, el doctor Del Pozo, al qui vull agrair molt especialment que hagi acceptat la invitació. Gràcies.
Procedim, doncs, a presentar el nostre conferenciant. Es tracta del doctor Joan Manel del Pozo, professor titular de Filosofia de la Universitat de Girona, de la UDG, i persona coneguda i reconeguda també, a banda de les seves dotades qualitats acadèmiques, per el seu compromís social i cívic des del món de la política, des del món social, per tal de fer de Catalunya un país molt millor del que és en el present, o que en el seu moment fou en el passat. Hem demanat a l'Institut de Ciències de l'Educació i a UNESCO-CAT que el professor del Pozo pogués fer-nos una petita conferència al voltant d'un tema important per a institucions formatives com les nostres: formar-se al llarg de la vida per assumir-la integralment. Formar-se al llarg de la vida amb aquesta consonància europea de dimensió formativa renovada, com comentàvem durant la introducció del segle XXI, però amb una finalitat: assumir-la integralment. D'això és el que demanaríem que el doctor del Pozo ens en faci aquesta conferència, i agrair-li novament en nom de les organitzacions que han realitzat aquest acte la seva amabilitat per ser aquí entre nosaltres. Per tant, doctor del Pozo, teniu la paraula. Moltíssimes gràcies, estimat Miquel Àngel, director de la UNESCO, benvolgudes Montserrat, directora de l'ICE de l'Autònoma, i benvolgut secretari del Consell Interuniversitari, doctor Claudi Alsina, i benvolguts i benvolgudes totes les persones que us heu posat aquí amb una activitat seriosa i tancada, encara que sigui en un edifici de gran noblesa, no estant al carrer, que ens ofereix avui un dia primaveral excel·lent. Valoro molt que tingueu la voluntat d'escoltar unes reflexions entorn del que acaba de dir el director d'UNESCO-CAT, i jo intentaré justament concentrar alguns pensaments entorn d'aquesta idea de formar-se al llarg de la vida per assumir-la integralment. És dels títols de conferència que m'han sortit més llargs i voldria fer un comentari sobre això dels títols. El títol està al començament i, com recomanava un savi filòsof, s'ha de començar pel començament. Bé, doncs, quines opcions hauria tingut jo per titular aquesta conferència? Una seria la del títol enigmàtic, que això em va passar, és una experiència que he tingut. Fa pocs dies, en defensa de l'ensenyament de la filosofia a la secundària, vaig publicar un article en un diari de notable circulació, i el títol que jo havia proposat era Filosofia secundària, : una experiència, una expectativa. I, amb criteri periodístic, el títol va aparèixer Una experiència, una expectativa. Títol enigmàtic, perquè això podia ser qualsevol cosa. Després sí que hi havia una entradeta que deia la filosofia secundària es presenta com una opció, però en principi aquest del Pozo escriu, diguem-ne, de coses esotèriques i estrambòtiques. Bé, evidentment no volia un títol d'aquesta mena. Un títol genèric ja més adequat a l'objectiu que m'havien proposat amablement els organitzadors, que els agraeixo molt la confiança, seria, per exemple, formació i vida. Bé, és genèric, però ja s'ajusta una mica, ja enfoca cap al que és el nucli de la meva intervenció. Un títol menys genèric, sintètic, podríem dir, que ja digués alguna cosa més que aquell anterior, podria ser formació i vida integrals. Bé, ja amb aquest integrals ja sembla que estàs apuntant cap al que finalment vaig optar. Faré un títol tesi, és a dir, un títol que, per dir-ho d'alguna manera, amb ell sol ja es podria fer la conferència. Formar-se al llarg de la vida per assumir-la integralment. Aquesta és la tesi que penso defensar. I el títol és llarg, i des d'aquest punt de vista és una mica incòmode com a títol, però ja diu tot el que voldria dir. Llavors, a partir d'ara, què faràs? Home, el que faré serà aquest tronc, posar-li unes branques i unes fulles que l'acabin de fer més passable, més comprensible, però diríem que en la lectura tranquil·la del títol ja hi ha el contingut ple de la conferència. I, com veureu, tot girarà entorn d'aquesta proposta. Ho faré, després d'aquesta breu introducció, amb uns punts que són els següents, i d'aquesta manera també vaig explicant les branques que intentaré construir. Una primera serà reflexionar sobre si formar i educar, i derivadament formar-se i educar-se, són la mateixa cosa
o hi ha gaire distància entre elles. Un segon punt el referiré a un concepte que està implícit en aquesta expressió al llarg de la vida, el long life, el lifelong. Aquesta expressió al llarg de la vida conté un dels conceptes més misteriosos de la vida humana, el temps. I vull fer una reflexió sobre el temps vinculat a la nostra vida íntegra. I acabaré amb una petita reflexió sobre el que a mi em sembla que són els 4 eixos que defineixen la vida humana, que jo en dic eixos antropogènics, és a dir, a través d'ells generem l'ànthropos, l'ésser humà, la persona humana. Per dir que una formació al llarg de la vida, per assumir-la integralment, passa per donar resposta a les necessitats d'aquests 4 eixos que, repeteixo, situarem al final. Aquest és l'esquema de l'explicació que pretenc desenvolupar. La primera, formar i educar, formar-se i educar-se. És el mateix? Jo diria que més aviat sí. És a dir, per a mi, formar i educar o formar-se i educar-se es poden entendre com a sinònims. És veritat que pel principi d'economia del llenguatge no haurien d'existir els sinònims, perquè tendim d'una manera espontània i natural a aplicar una economia en els processos humans. I sempre que hi ha un sinònim s'ha de dir que un sinònim mai no és perfecte respecte a un altre, perquè si és perfectament igual en la seva definició, n'hi ha un que cau. I si es mantenen els dos és perquè mantenen una mínima diferència. Bé, jo diria que diferència entre formar-se, o formar i educar, formar-se i educar-se, n'hi ha molt poqueta, que per mi funcionen molt com a sinònims. L'única diferència seria que l'ús social d'educació va més associat al caràcter formal de l'educació, el que també se'n diu Conselleria d'Ensenyament, és una opció, és educar, és organitzar la instrucció de les persones petites i joves, perquè tinguin aquell títol que després resulta que ja no serveix per tota la vida, però en principi això és el que connota més la paraula educació, mentre que la formació connotaria més un tipus d'ensenyament no formal, és a dir, un tipus d'ensenyament que no estaria necessàriament situat en els espais escolars, escoles, instituts i universitats, sinó que transcorreria al costat d'ells, eventualment creuant-se amb ells, però una mica al marge. Però als nostres efectes jo proposo que entenguem que formar i educar, formar-se i educar-se mantenen un grau molt elevat de proximitat i després donaré algun detall més. Jo partiria d'una definició d'educació que a mi em sembla lluminosa en la seva profunditat per aplicar-nos-la justament a la idea de formació al llarg de la vida. Perquè en la mesura que una noció, una altra legítima noció d'educació es proposés, potser no serviria tant per la formació al llarg de la vida. Aquesta serveix, a parer meu, per l'educació en el sistema formal i per l'educació en el sistema no formal. Per tant, per l'educació ensenyament i per l'educació formació. És d'un alemany, Eduard Spranger, i diu això: educar és transferir a un altre, amb abnegat amor, la resolució de desenrotllar de dins a fora tota la seva capacitat de rebre i forjar valors. És una definició que l'he llegida en català, com suposo que heu constatat, però que sembla alemany, de la complexitat que tanca dintre. Bé, amb una petita explicació penso que podem trobar els punts de màxim interès que aquesta porta. Primer, l'educació és una transferència entre persones. Per tant, si mai algú ha fet, que s'ha fet, la hipòtesi que un dia podríem educar amb màquines, amb un gran soft educatiu, s'equivoca profundament. Mai cap màquina podrà substituir a una persona educant a una altra persona. Perquè el que es transfereix, després ve la definició, és irreductible en la seva intangibilitat i en les seves característiques antropogèniques, és a dir, de construcció de persones, és intransferible a una màquina per perfecta que sigui en la millor de les hipòtesis. Per tant, la primera noció és transferència entre persones. La segona subratlla aquest caràcter interpersonal, perquè hi posa l'amor pel mig. És a dir, hi posa una característica psicològico-moral, que és l'estimació. L'acte educatiu és un acte de transmissió entre persones sobre la base d'una atracció que en diem genèricament amor. Òbviament, com diu Aristòtil de l'ésser es diu de moltes maneres, l'amor es diu de moltes maneres, o hi ha moltes maneres d'amor.
Tothom entenem perfectament que no és el mateix l'amor paternofilial que l'amor de parella, que l'amor d'una persona solidària per les persones que tenen una necessitat. Són diferents formes d'amor. Bé, també hi ha un amor pedagògic, i en la millor tradició de la història de la pedagogia se n'ha parlat moltes vegades. Bé, es tracta d'aquest amor, que té la qualitat del que els grecs en deien filia, que és la voluntat del bé de l'altre, una voluntat emotiva i sincera del bé de l'altre. Doncs bé, educar és fer aquesta transferència amb amor, l'abnegació la podem deixar tranquil·la, no cal arribar a l'heroisme, amb amor. I què és l'objecte d'aquesta transferència? Fixeu-vos bé que és refinat i subtil, però extraordinàriament important. Que l'educant desenvolupi de dins a fora, és a dir, desplegui de dintre seu una capacitat genèrica de rebre i forjar valors. És a dir, es tracta d'una persona que n'estima una altra i en aquesta estimació li transfereix la capacitat, la resolució de desenrotllar de dins a fora. La resolució vol dir les ganes, és a dir, una actitud vital, la resolució de desplegar una capacitat consistent a rebre i forjar valors. Aquesta definició no agrada a aquells que tenen un concepte hipercognitivista de l'educació i de l'ensenyament, perquè en aquesta definició no hi apareix la noció de coneixement. I dius, home, però vols dir que no s'hi hauria de posar? La resposta és relativament fàcil. El coneixement és un dels valors. Fins i tot, si voleu, és el més important dels valors. No entrarem a jugar si és l'1, el 2 o el 3. Està entre els més importants dels valors. I per tant sí que hi és. El que passa que aquest senyor, jo diria que amb molta finesa filosòfica i psicològica, el que ens diu és que és tota una gamma de valors la que s'ha de desplegar a la vegada en la persona, d'una manera que podríem dir autònoma. Aquesta definició, per tant, ens diu que l'educació no ha de ser principalment informació ni instrucció, encara que la informació i la instrucció en formin part. És alguna cosa més. Que, en segon lloc, ha de cuidar la intel·ligència, però la intel·ligència emocional, perquè t'està dient que és una condició sine qua non que hi hagi un contacte emotiu, una filia entre educant i educador. En tercer lloc, ens diu una cosa que intuïtivament tots hem vist, i és que en l'acte formatiu o educatiu el que fonamentalment es transmet és el gust per les coses, per exemple, pel coneixement. Si em permet el doctor Alsina, bon matemàtic i bon professor de matemàtiques, ensenyar matemàtiques és sobretot ensenyar el gust per les matemàtiques. Ensenyar, si em permeten una referència a la meva professió de professor de filosofia, ensenyar filosofia és ensenyar, home, el gust per la filosofia pot ser difícil, però la inquietud per la filosofia sí que és. Aquella necessitat de tenir el que en deien els clàssics curiositat. Thaumatzein en grec, aquella admiració encuriosida per com coi s'explica el món. Doncs bé, el professor de filosofia que no transmeti la inquietud per saber com és el món, ja pot anar explicant la crítica de la raó pura de Kant. És igual. No haurà ensenyat filosofia. I això ho podríem anar dient de totes les matèries. Per tant, és important això, perquè el que diu Spranger és que hem de transmetre amb amor la resolució, les ganes de... És a dir, una actitud davant de la vida, una actitud de desplegament dels valors. Bé, deixem aquí el comentari de la definició, però que el proposo com a marc per després comprendre millor el desplegament que segueix. Hi ha una noció que a mi em sembla molt important referida al que és el nostre objectiu, de parlar de la formació al llarg de la vida per assumir-la integralment. La noció és la d'educabilitat. Podríem dir també formabilitat, però queda una mica més forçada. Educabilitat. Què és l'educabilitat? És aquella condició humana per la qual l'ésser de cada un de nosaltres, i pel que sembla, de tots els individus de l'espècie que han vingut i que hagin de venir, la condició humana és d'una tal obertura que necessita construir-se per una acció constant sobre si mateix i anar fent de la pròpia vida el que en diria un artista, la pròpia escultura. Fixeu-vos que la formació està suggerint metafòricament la idea de donar forma, ben clarament. Doncs bé, donar forma a un fang, donar forma a un marbre, donar forma a un bronze, és exactament un treball que
nosaltres podem assumir com a imatge de la pròpia vida. Fins al moment de morir, podem modificar la nostra pròpia figura. La plasticitat humana, que és extrema en els anys inicials de la vida, que és màxima en els anys inicials de la vida, no plega mai, excepte casos, òbviament, de malaltia gravíssima, d'accident que deixa la persona en estat de coma. Però si no ens situem en aquest extrem ja pràcticament equivalent a la mort, mentre hi ha vida mínimament conscient, cada un de nosaltres pot canviar per bé i per mal. La proposta, òbviament, de qui tingui sentit educador és canviar per bé. És millorar la pròpia formació. És fer el que podríem dir la pròpia escultura una mica més perfecta. Fer la pròpia escultura una mica millor. Aquesta educabilitat, per tant, és una característica que tots els psicòlegs i pedagogs, òbviament, estableixen com a principal per justificar el procés educatiu i que avui, molt clarament, s'extén fins al moment mateix de la mort. Naturalment, aquí hi pot haver una idea negativa, que és la següent. Com que se sobreentén, encara que sigui erròniament, que el fet de ser educat en el sistema formal d'ensenyament comporta un esforç, una càrrega, una dificultat i alguns potser dirien un sofriment, això vol dir que hem d'estar fins al moment de morir suportant la càrrega i el sofriment que molta gent atribueix en el sistema formal d'educació? No. La primera bona notícia és que cada vegada es pateix menys en el sistema formal d'educació. Hi ha hagut èpoques en què el sofriment estava associat al fet mateix d'educar. Bé, això sembla que s'ha superat. Però bé, fins i tot si suposem que encara ara molta gent pateix, per què? Perquè hi ha avaluacions, hi ha qualificacions, hi ha dificultats, etc. Ningú ha d'entendre que formar-se al llarg de la vida signifiqui incorporar una manera de sotmetre's permanentment a una mena de controls de no sé qui, que no, jo crec que això seria tristament insuportable. I que hauríem d'aspirar a considerar que és possible, fins i tot dintre del sistema educatiu, que la construcció d'autoformació, aquesta autoescultura que nosaltres hem de fer de la pròpia vida, pot ser no només no sofridora, sinó plaent i satisfactòria. Podríem dir que el missatge principal seria formar-se al llarg de la vida no només no és un sofriment, sinó que pot ser un gust i un plaer. Perquè trobes gust, és natural trobar gust en el propi progrés. És natural trobar gust en l'avenç, en la vida per assumir-la integralment. Perquè en cada moment de la vida tenim capacitats i necessitats diferenciades i aquestes capacitats i necessitats diferenciades esperen de nosaltres una resposta adequada. I les persones que saben fer aquest procés podríem dir que el que més generen no és sofriment, sinó satisfacció. Per què? Perquè, a diferència de concepcions tradicionalistes de l'educació eminentment autoritàries, l'acte educatiu no és un acte on aquell que se suposa que és educat està passiu, sinó que està actiu, ja quan és petit, ja quan és molt petit. A l'escola bressol, després a l'escola primària, secundària, etc. Sempre la bona educació, també la formal, la que podríem considerar més dura i organitzada, demana que l'educant protagonitzi el seu procés educatiu. Això, òbviament, al llarg dels anys va a més. Certament també hi ha una certa passivitat, una certa receptivitat en l'educant, en el nen, en l'adolescent, en el jove. Sí que hi és. Però si només hi ha passivitat, si només hi ha receptivitat, la qualitat de la seva educació serà inferior. De tal manera que és, i els de l'ICE segur que ho saben molt bé, és necessari que els nostres mestres i professors siguin educats en la necessitat de fer activitat, òbviament, sobre els nens i nenes, només faltaria, és la seva feina, dirigir el procés d'aprenentatge, però amb una condició, implicar-hi activament aquells que reben aquesta orientació, aquesta instrucció. Perquè en la mesura que no s'hi impliquin activament, allò és pluja que rellisca sobre un impermeable. I perquè aquesta pluja no rellisqui, perquè aquesta pluja amari a la persona ha de tenir una actitud evidentment activa. Aquesta és la idea que deia Spranger. Has d'arribar a desenrotllar, a tenir la necessitat i el gust de desenrotllar de dins a fora tota la teva capacitat de rebre i forjar valors. Per tant, primera noció, educabilitat, som educables al llarg de la vida. Aquesta és una magnífica notícia,
perquè ser educables al llarg de la vida és ser millorables al llarg de la vida. Fins al moment mateix de deixar de respirar ens podem fer una mica millors. En segon lloc, no és que ens hagin d'educar, és que ens podem educar nosaltres. Certament demanant la col·laboració d'altres, perquè hi ha moltes coses que tu sol no pots proveir dels instruments per construir-te. I per tant podem dir que, fent servir una paraula molt seriosa, que l'activitat educativa és sempre una mica dialèctica. És a dir, en una confrontació entre dues parts, però dues. És a dir, que la persona perceptora, per dir-ho així, també ha d'estar activa. Per tant, es tractaria d'arribar a una noció àmplia i no reduccionista d'educació i de formació amb tot això que estem dient. I jo diria que hi ha 3 reduccionismes, és a dir, 3 simplificacions nocives, perquè a vegades hi ha operacions de reducció, operacions matemàtiques molt bones de reducció, que poden ser correctes, però la reducció, quan és reduccionista, és dolenta, perquè és una simplificació injusta, una simplificació mal feta. Quins reduccionismes operen en el terreny educatiu? Un reduccionisme l'he esmentat abans, el que podríem anomenar hipercognitivisme. És a dir, considerar que només el coneixement mereix l'educació. És a dir, eduquem només perquè coneguin coses els nostres nens i nenes. I mireu, un servidor que és de filosofia i se suposa que valora el coneixement, diu sí, però no en podem tenir prou. Perquè, jo diria que per sort, els éssers humans no som només éssers capaços de conèixer. Després veurem per què. Per tant, compte amb l'hipercognitivisme o amb el cognitivisme en exclusiva. Compte també amb el professionalisme, un altre reduccionisme que s'aplica al món educatiu. Què és aquesta idea? La següent. Considerar que els nens i nenes són educats, i els homes i les dones després, són educats exclusivament per desenvolupar tasques professionals. És evident que la societat, i com més complexa i avançada, més necessita persones preparades per desplegar bé la seva feina. Però les persones no han de viure només per la seva feina. Assumir la vida integralment significa assumir bé fer la teva feina i omplir la teva existència de tots els altres elements que la dignifiquen com a humana, entre els quals la feina és, altra vegada podríem dir, si voleu, la més important, però no l'única important. Per tant, segon reduccionisme, a evitar el professionalisme. I tercer reduccionisme, l'individualisme competitiu, és a dir, la consideració que estàs educant per preparar les persones per una carrera de la vida que consisteix en un cop de colze que et situï davant del teu veí. Aquesta idea, que per desgràcia va associada també a tot un plantejament econòmic i polític que sabem que en els nostres dies sembla que està creant una mena de marc del qual no ens podem moure. Bé, és lamentable, perquè les persones que menys saben de pedagogia saben que allò que el nen i la nena aprenen de gran valor quan van per primer cop a l'escola bressol o quan s'incorporen a l'escola infantil i primària és la socialització. Una paraula que significa que el nen i nena aprèn que no està sol en el món i que interrelacionar-se amb els altres és un enriquiment de la seva vida. Si no, hauríem d'educar en unitats aïllades. I no, eduquem en escoles, en grups aula. I l'educació col·lectiva sabem que aporta uns valors que no aporta, ara que hi ha un tema que sabeu que és discutit formalment i seriosament, el dret de les famílies a educar-se els fills a casa. Bé, jo hi veig un inconvenient, es perd socialització. És possible que un pare i una mare molt espavilats puguin educar en allò que en diríem el coneixement molt bé el seu fill o la seva filla, però li fan perdre una riquesa de la vida extraordinària, que és que l'escola es troba amb gent bastant diferent d'ell. Per sort, cada vegada més diferències, més varietat, més diversitat que en diem a les escoles. Per tant, el reduccionisme individualista també és extraordinàriament dolent. I resulta que en la idea de formació al llarg de la vida hi ha un d'aquests reduccionismes que predomina, que és el reduccionisme professionalista. Jo diria que probablement gairebé tots els presents a la sala, almenys jo parlo per mi, però diria que puc parlar per tots, hem sentit a parlar, jo sí segur, per primer cop de formació al llarg de la vida, lligat a la vida professional. És a dir, t'has de formar al llarg de la vida perquè tu quan entres a treballar en un determinat lloc et trobes que al cap de 3 anys, 5 anys, 6 anys han canviat tots els esquemes de producció i per tant t'has d'adaptar per poder produir bé. Llavors molta gent quan li dius formar-se al llarg de la vida entén fer cursets
que et permetin tornar a l'empresa amb una posició de més competència professional. I estic en contra? No, estic en contra que aquesta sigui l'única idea. És a dir, que creguem que formar-se al llarg de la vida és no per assumir-la integralment, sinó per renovar-se en la capacitat productiva. Quina pena! Sense que això, repeteixo, sigui dolent. Sense que això sigui dolent. Però quina pena reduir-ho a això. Per tant, veieu que aquests reduccionismes tenen perill perquè el professionalista que es dona en el sistema educatiu general es dona també, sobretot, en la idea de formació al llarg de la vida. Bé, l'objectiu doncs, de la formació al llarg de la vida, com estic dient des del començament amb aquest títol, és assumir la vida integralment. Què vol dir assumir la vida? Podria haver posat, i no ho vaig posar expressament, òbviament, disfrutar de la vida. I dius, bueno, aquí ens vindrà un epicuri a ensenyar-nos els secrets del plaer permanent i de la felicitat perpètua. Què voleu que us digui? La vida està plena de moments molt durs. I, per tant, no podem jugar amb les paraules i dir «Ei, algú té el secret perquè sempre disfrutis durant tota la teva vida». Mireu, no sempre disfrutem al llarg de la vida. A la vida hem d'entomar molts moments propis i dels altres que són negatius, que són de conflicte, que són de frustració, que són de trencament, que són de dol. Doncs, bueno, la paraula assumir significa al mateix temps aprèn a disfrutar dels cantons i dels aspectes i de les cares bones de la vida, però aprèn també a entomar les parts difícils de la vida. Ja sabeu que es diu ara que un dels defectes que té l'educació en els països avançats és que es vol fer tan ben feta i tan en positiu que als nens i nenes no se'ls prepara per la dificultat. De tal manera que quan en la joventut i en la vida adulta venen les castanyes que dona la vida, de mena diversa, són incapaços de superar-les i entren en unes crisis depressives brutals. No tenen allò que se'n diu resiliència, que sembla que és un concepte que ens ve de la física, però que s'adapta psicològicament, capacitat de vèncer la dificultat. Bueno, perquè és que la vida no és, per desgràcia, només per disfrutar-la. És per disfrutar-la, i tant de bo que molt, i jo us la desitjo òptima, però també és per entomar els seus aspectes negatius, que ens castiguen. Doncs bé, l'objectiu d'una formació al llarg de la vida és que siguem capaços de viure-la, primer amb llibertat, òbviament, perquè és la condició sine qua non de l'existència humana, però amb plena consciència alimentada pel coneixement. El coneixement ens alimenta la consciència, integra la consciència. Viure-la amb una, es diu ara, és una expressió que no m'acaba d'agradar, però es diu molt i s'entén de seguida, amb una bona gestió de les emocions i els efectes. Perquè vivim emocionalment, vulguem o no vulguem. Vivim marcats per impulsos de gust, satisfacció, a vegades ira, a vegades alegria, i això està dintre nostre tant com hi estan els nostres ossos. I per tant aquesta bona gestió d'emocions i efectes és també principal. També molt important, i això tampoc no es diu massa quan es parla de formar-se al llarg de la vida, tenim sensibilitat. És a dir, tenim capacitat de sentir impulsos físics, psíquics i socials, de captar-los i de disfrutar-los. Les persones insensibles són les persones, com deia Aristòtil, iguals que un suro, eixutes, que no tenen vibració per res. Les persones sensibles, estèticament i èticament, són les que capten els matisos de l'existència i són capaços de posar-se en la pell de l'altre i són capaços de disfrutar de tot el que passa al seu entorn. Doncs bé, l'educació de la sensibilitat, que hauria de ser principalment integrada en el sistema educatiu formal, i jo, a parer meu, modestament crec que no ho és prou, s'ha d'aprendre al llarg de la vida. En tot el camí de la vida podem, penso, i hem de millorar la nostra sensibilitat. Perquè, com ha dit algú, la intel·ligència de les coses està en la captació dels seus matisos, i el camí de la captació dels matisos és el camí de la sensibilitat, estètica i ètica. I un altre aspecte importantíssim, com a objectiu per formar-se al llarg de la vida i assumir-la integralment, la sociabilitat i la participació en la comunitat política. Perquè som, com ens havia dit també el savi antic, animals cívics, zoon politikon, membres de la ciutat. I com havia dit un altre poeta més antic, Simònides,
és la ciutat la que educa els homes. I perdoneu, perquè en aquest cas parlava d'homes en el sentit mascle. Polis andra didaskei, deia. La ciutat ensenya els homes, perquè ells, malauradament els grecs antics, eren una societat masclista, però bé, es referia al ciutadà lliure, al ciutadà que pot anar a l'àgora cada dia a ocupar-se dels assumptes públics. Sense aquests assumptes públics no es considerava un ciutadà ple. Els ciutadans grecs tenien un verb que nosaltres no tenim, que era politeuestai, que significa, traduït de manera literal i per tant inadequada, però ja m'entendreu, significa ciutadanejar. Ciutadanejar. És a dir, sortien a ciutadanejar, és a dir, a fer ciutat, a implicar-se en els assumptes públics. Bé, nosaltres tenim uns plantejaments molt diferents, per sort molt millors en alguns aspectes, en d'altres de menor qualitat, però en qualsevol cas tenim la mateixa necessitat que ells. No podem deixar de tenir compromís comunitari, perquè som éssers socials, som éssers cívics. I aquesta és una formació que necessitem al llarg de la vida. Al llarg de la vida podem comprometre'ns amb els assumptes públics i hem de tenir el coneixement, les habilitats, etc., per poder participar en el bé de la comunitat. En aquests moments de crisi brutal, econòmica i política, que això potser es diu poc, però s'ha de dir, el greu d'aquesta crisi en el seu inici arrencada és de caràcter econòmic, però la segona gravetat que està superant a la primera és que enmig de la crisi estem descobrint que no tenim política per sortir de la crisi, que l'únic que tenim és un dictamen tècnic, suposadament tècnic, i que la política està difuminada, difusa a les ordres del dictamen tècnic. Ens falta gruix polític, ens falta participació política, ens falta comunicació i coneixement de la cosa pública. Doncs bé, és un altre dels objectius obvis de la formació al llarg de la vida. Bé, passem al punt següent. Perdó, no sense dir abans, ja que estic parlant de la vida, que hi ha un lema a la porta de l'edifici principal d'una universitat pública americana que, traduït, diu així: l'educació no és la preparació per la vida, l'educació és la vida mateixa. Jo el trobo preciós. Perquè hi ha una certa noció d'educació o de formació segons la qual educar-se i formar-se és instrumental i la vida ve després. No. Educar-se i viure són el mateix acte. Perquè la teva vida és la construcció de la teva persona, que és l'objecte de l'educació i la formació. És fer de tu la teva millor escultura possible. I per tant, no hem d'entendre l'educació i la formació com instruments al servei d'una altra cosa, encara que en el llenguatge és inevitable dir-ho així, i en el títol hi ha una expressió de finalitat, sinó que hauríem d'entendre que l'educació i la vida són una plena unitat. També un il·lustre pedagog català, Xirau, ho va deixar escrit en un llibre preciós, publicat a Eumo, que té per títol Pedagogia i vida. I la idea que sosté és aquesta. És a dir, no fem la ficció. Molta gent pensa que allò que fan els nens i nenes al llarg de la seva educació formal en els centres d'ensenyament és com aquell actor o actriu que assaja per un dia fer l'obra de debò. I dius, no, ara els nens i nenes estan fent un assaig per després viure. No, és que ja viuen. O sigui, el primer que hem de dir és que mentre estan a l'escola ja viuen. I la seva vida a l'escola és de tanta dimensió i responsabilitat i satisfacció o sofriment com pugui ser la vida adulta en les empreses, en les institucions. Però quan deixin l'escola, el sistema formal, i estiguin en empreses, institucions, allà es continuen educant. És a dir, hauríem de fondre els dos espais. L'espai de l'educació formal, l'espai de la vida. Perquè sempre som educables, i encara m'he descuidat de dir una cosa, és que no es pot dir tot, que és que sempre som educadors. Que sempre som també educadors. Que vulguem o no vulguem, en cada moment estem emetent per als altres un missatge que els ajuda a construir-se o els fa destruir una miqueta. La nostra vida actua sobre la vida dels altres, millorant-la o empitjorant-la, en cada moment de l'existència. I algú podria dir, home, vols dir, perquè, per exemple, ara, diu, podríem entendre que tu estàs fent una funció educadora perquè estàs explicant coses, intentes explicar unes coses, mira, ja ho entenem. Diu, però nosaltres que estem asseguts, quiets aquí, doncs voleu que us digui una bona notícia? Vosaltres m'esteu educant a mi perquè la vostra atenció em farà sortir més bona persona del que he entrat en aquesta sala.
perquè hauré tingut el gust de ser escoltat d'una manera atenta, que és per a mi un veritable, deixeu-m'ho dir així, regal, un obsequi. És que és així, és a dir, en la manera de seure i escoltar, en la manera de caminar pel carrer, en la forma d'adreçar-te a un cambrer per demanar un tallat. En aquell moment eduques o deseduques. Som permanentment educables i educadors, la qual cosa és una magnífica notícia, és a dir, l'educació està fosa literalment en la vida. L'educació no és la preparació per la vida, l'educació és la vida mateixa. Bé, deixeu-me passar una mica de pressa, perquè veig que no tindrem temps per parlar del temps, per dir que una de les grans qüestions de la nostra vida, per assumir-la integralment, és la qüestió del temps. La manera com la nostra societat contemporània, que sabeu que ha estat diagnosticada com una societat líquida, una cultura líquida, on tot varia, on tot és... Gràcies. Una mica de mullader. Doncs bé, aquesta societat on tot és flu, on tot canvia immediatament, res no és segur, els punts de referència fallen, en aquesta societat hem comès o estem cometent un atemptat contra una característica vital essencial, que és el temps del viure, la manera com usem el nostre temps. I com que estem parlant de la formació al llarg de la vida, i al llarg de la vida significa en el temps de la vida, parlem un moment d'aquest temps. L'ésser humà, es diu, és l'únic ésser que sapiguem, que a vegades també som pretensiosos i no podem estar en la ment d'un cavall o d'un elefant, pobret elefant, o d'un ocell. No podem estar-hi. Els indicis que tenim per l'observació honesta i científica és que cap altre animal, que no sigui l'humà, no té noció del temps com la tenim nosaltres. Nosaltres som capaços de viure el temps no viscut, és a dir, de viure un temps que no és el present. Podem viure el passat pel record, per un record que està verbalitzat, memoritzat, ordenat, cronologitzat, i podem anticipar el futur, amb encert o amb error, però el podem anticipar, podem projectar-nos. I no sembla que en les espècies animals que no són humanes hi hagi aquesta capacitat. Per tant, diríem que tenim una mena de triple vida. Tenim la vida viscuda, passat, la vida vivible, futur, i la vida vivent, present. Com gestionem aquest temps? Doncs bé, tendim a gestionar-lo d'una manera conflictiva. Per què? Perquè s'ha imposat el que se n'ha dit la tirania del present. El nostre present s'ha tornat un present obsessiu, que alguns en diuen el poder dictatorial de l'ara, propi d'una societat de la satisfacció immediata i el més absoluta possible. I això està provocant que hi hagi una sèrie d'operacions psicològiques i socials que són, diguem-ne, antieducatives, és a dir, que ens fan malbé la nostra construcció personal. Daniel Innerarity, un col·lega que admiro i que tinc l'honor de comptar amb la seva amistat, amb un llibre sobre el temps, sobre el futur, exactament, diu el següent: estem fent la substitució del llarg termini pel curt, la substitució de la durada per la immediatesa, la substitució de la permanència per la transitorietat, de la memòria per la sensació i de la visió per l'impuls. Doncs posem els conceptes ordenats ara per separat. Llarg termini, durada, permanència, memòria i visió. Ens parlen d'una forma, diguem-ne, tranquil·la d'usar el nostre temps. Anem a l'altre costat. Curt termini, immediatesa, transitorietat, sensació i impuls. I estem en la descripció de la caducitat i dels nervis. D'aquest no tenir temps per res. I és una realitat en la qual ara estem immersos i que perjudica les nostres capacitats autoformatives, perquè ens impedeixen el mínim espai i la mínima calma per poder assimilar, per poder reflexionar sobre el que ens està passant. Perquè hi ha molta gent que es pensa que només pel fet de ser gran, amb edat, quan et fas gran, tens experiència. No és veritat. Quan et fas gran tens moltes coses, i alguns en diuen experiència, però hi ha molta gent gran que no arriba a tenir experiència. Per què? Perquè no ha reflexionat sobre el que li ha passat. La veritable experiència humana és la que, sobre el que et passa, és capaç de fer una elaboració i una anàlisi i un diagnòstic. Si només et passen coses però no les reflexiones, això no és experiència. O és experiència de molt poca qualitat.
Vivim, diu algun autor, en una situació que es pot considerar d'autèntic atac al futur. Per què? Perquè hem convertit el futur en una mena d'abocador del present, un present hiperconsumista i de satisfacció immediata que ens fa anar al futur i aprofitar-ne possibilitats per al nostre present. Des d'aquest punt de vista es diu, ara que ja no podem colonitzar l'espai per vergonya, com havíem fet segles enrere, colonitzàvem l'Àfrica, colonitzàvem Amèrica, colonitzàvem Àsia, ara això ja no es pot fer, ara colonitzem el temps i hem colonitzat el futur. És a dir, hem posat l'energia i la matèria i la força del futur al servei d'un present obsessiu i hiperconsumista. De manera que algú ha dit amb molta gràcia, ens hem convertit en ocupes amb K del futur. Estem en el present, però ja estem gaudint, de vegades injustament, del nostre futur, creant el que se n'ha dit una injustícia intergeneracional, perquè les generacions futures hauran de pagar el que nosaltres hem consumit. No m'estic referint a la crisi del deute, que és una variant d'això, però que és una variant d'això també. I el passat, també tenim una mala relació amb el passat, perquè en un present tan obsessiu com el que tenim i tan competitiu entre nosaltres, el passat fa nosa, el passat necessita temps. I hem declarat el passat caducat. I passat i caducat no són sinònims. Els iogurts caduquen, el passat humà no caduca. El passat humà està viu en nosaltres. L'individual, per suposat, i mireu quina tragèdia és l'Alzheimer, que és la desaparició del teu passat, i també el col·lectiu. I quan nosaltres declarem el passat caducat, estem tallant una dimensió essencial de la nostra personalitat. Menysprear el passat, menysprear la memòria, és perdre identitat, perquè la identitat es construeix justament a partir de la memòria. Algú ha dit molt encertadament, el present, que és l'únic temps que tenim, està fet de la matèria del passat. De què, si no? El nostre present, en aquest moment, és allò que hem estat. Cadascú de nosaltres que repassi la seva pròpia vida. Estic aquí, soc aquest, i és tot el que he estat fent. De tal manera que despreciar el passat, declarar-lo caducat, és ignorar un vector de la nostra personalitat i, per tant, ignorar una capacitat d'autoconstruir-nos, d'autoeducar-nos, d'autoformar-nos. Quan es perd la identitat, què es perd? Es perd sentit de pertinença. Quan tu no saps qui ets, no saps a què pertanys. I quan no saps a què pertanys, es perd sentit de la responsabilitat. De tal manera que arribem a una societat on els individus que han declarat el seu, no ho han declarat formalment, però viuen com si ho haguessin declarat formalment, el seu passat com a caducat, s'estan buidant d'identitat, de sentit de pertinença i de responsabilitat. Trist, perquè és una manera de formar-se en comptes de formar-se. És una manera de destruir la pròpia personalitat. Bé, educar-se doncs al llarg de la vida, en l'ús del temps de la vida, és una necessitat importantíssima, perquè el que s'ha de fer és intentar posar el temps a favor nostre i reintroduir el que algun autor en diu l'espessor del temps. El temps se'ns ha tornat també líquid, feble, i reintroduir l'espessor del temps es fa a través de la maduració, de la reflexió i de la mediació. Elements que són dificultosos perquè necessiten, valgui la redundància, necessiten temps. És a dir, necessiten calma, serenitat, pòsit. Clar, això és difícil perquè vivim en aquesta hiperexcitació que ens porta a l'existència contemporània i perquè ens passa, si em permeteu ara una petita broma, perquè estem tots molt seriosos i això el temps, la veritat és que és un problema filosòfic i humà tremendo, insuperable. Les reflexions de Sant Agustí sobre el temps són boníssimes, o de Kant, per exemple. Permeteu-me una petita broma. Woody Allen, preguntat un dia sobre què opinava de l'eternitat, va contestar: l'eternitat deu ser molt avorrida, sobretot cap al final. Woody Allen en estat pur. I què ens passa? Ens passa que quan diem madurem, reflexionem, sembla com si estiguéssim proposant una mena d'eternitat. Allò, clar, no està fent una cosa agitada, sinó pausada. I dius, això ha de ser molt avorrit.
I aquesta noció, fixeu-vos que la noció d'avorriment els joves la tenen vivíssima. Això és avorrit, quan estàs una estona sense fer alguna cosa. Ara que som capaços, fins i tot els homes, de fer 2 o 3 coses a la vegada. Seràs tu. No, jo sol acostumo a fracassar quan n'intento més d'una, però sí que és veritat, sobretot els homes més joves, que són capaços de fer anar 2 màquines a la vegada, telefonar, escoltar música, ordenar no sé què, netejar potser no, però bé, capaços de fer 2 o 3 coses a la vegada. I vivim en aquesta sobreexcitació que ens impedeix aquesta espessor del temps que ens permetria disfrutar, ara sí, disfrutar dels béns de l'existència, dels béns culturals, dels béns socials, del bé de l'amistat. Home, hi ha una cosa que fa pena, no? És aquesta, i perdoneu, ara no us critico si vosaltres esteu en aquest cas, però les llistes d'amics com es diu això? Del Facebook, sí. Perdoneu, un que és funcionari, en comptes de Facebook em sortia Muface. Deu ser que... Disculpeu, per allò de la F i la C, del Facebook. Esclar, aquella història de... L'altre dia llegia una classificació d'actrius i esportistes que tenen 50 milions d'amics. Pobreta, no? La Shakira, no sé si tenia 15 milions d'amics. Pobreta. 15 milions d'amics. Però quina broma és aquesta, no? Quina broma és aquesta? Si està comprovat que amics i amigues de debò se'n pot tenir com a molt mitja dotzena. Ara disfruta'ls molt. Dedica'ls-hi tardes i dies i mesos, si pots. I es necessita aquesta capacitat de, com a la lectura, com a tantes activitats que són de formació al llarg de la vida, per disfrutar-la i en els moments que toca patir-la, per tant posem-hi a assumir-la, per assumir-la en la seva integralitat. Bé, passo ja al punt final, perquè veig que anem avançant en el cronòmetre, fent una referència a això que jo en deia els eixos vitals antropogènics, és a dir, la vida humana, tan complexa, sembla que després de segles i segles de reflexió, fins i tot pausada, ens ha ensenyat que hi ha 4 eixos que sobre un eix que ja no esmentaré perquè es dona per suposat que és el propi cos, és a dir, sobre una corporalitat que de vegades fins i tot és excessiva, però sobre la nostra corporalitat, nosaltres construïm la nostra vida com a éssers humans entorn de 4 eixos que tots ells en el fons estan relacionats, però que es pot identificar una certa diferenciació per parlar de quins són i de quins valors els omplen per fer la proposta final. Si volem formar-nos al llarg de la vida per assumir-la integralment, que vol dir disfrutar-la quan es pot disfrutar i saber-la patir quan s'ha de patir, cuidem-nos d'aquests 4 eixos que venen ara. Primer eix, allò que dèiem abans, a la definició d'Spranker faltava el coneixement. El coneixement! Posem-lo primer, que no hi hagi problemes. L'eix coneixement. L'ésser humà ha dominat la Terra perquè ha estat capaç de construir uns sistemes simbòlics, el més important del matemàtic és el llenguatge natural, però també el llenguatge matemàtic, que ens permeten entendre. Avui sentia una entrevista que feien a Wagensberg que citava Einstein i que deia el més sorprenent del món, havia dit Einstein, és que sigui intel·ligible. És a dir, som capaços de crear coneixement que ens explica coses del món i sabem que ens explica coses del món d'una certitud acceptable perquè som capaços de posar aquesta naturalesa al nostre servei, com deia Bacon, obeir les lleis de la naturalesa per dominar-les. I això ho hem estat sabent fent, amb moltes limitacions, segurament amb errors importants, perquè quan sents un físic quàntic dient-te que tot el que tu penses que és, no és. Però bé, l'important és que funciona. I per tant, alguns graus de coneixement assolim. Doncs bé, un eix vital és el coneixement. No seríem l'espècie humana que som si no fos perquè hem sabut conèixer el món. I conèixer-nos també una mica nosaltres mateixos. Segon eix de la vida. L'eix que podríem anomenar, o sigui, el primer seria l'eix racional, el segon eix seria l'eix ètic. Ens hem descobert no només com a éssers capaços d'interpretar el món i dominar-lo notablement, sinó que ens hem descobert com a éssers titulars de dignitat i de drets. És a dir, nosaltres sabem perfectament quan una persona en relació a nosaltres ens tracta d'una manera acceptable i quan ens tracta d'una manera inacceptable. Dit d'una altra manera, en aquests termes, quan respecta la nostra dignitat i quan no respecta la nostra dignitat.
i tenim un íntim sentiment del que és la dignitat. Kant ho va explicar molt bé en la formulació del seu imperatiu categòric. I és bastant simple. En aquest cas, Kant no és difícil. Diu, no la frase exacta, que de memòria no la puc reproduir, però la idea és aquesta, la dignitat humana és aquella qualitat per la qual mai no hem de ser tractats com un instrument, sempre com una finalitat valuosa en si mateixa. És a dir, el que qualifica la dignitat és la no instrumentalitzabilitat. Perdó per la paraula, que és de les que entrebanquen. Cada ésser humà és un valor en si mateix i mai no el podem utilitzar instrumentalment. Aquesta és la noció. I aquesta és una noció que construeix l'eix ètic de la persona. Associada a la dignitat, la igualtat, que és el fonament de les democràcies modernes, encara que els grecs ja havien apuntat també idees en aquest sentit. Perquè el que ens passa és que un cop hem definit cada ésser humà com un ésser que és un valor absolut en si mateix, es deriva automàticament la igualtat. És que hi pot haver diferències d'absolut? No hi pot haver diferències d'absolut com no hi hauria, suposo, professor, diferències d'infinit. Infinit és igual a infinit. Absolut és igual a absolut. No hi ha un valor dignitat absolut de la persona A que sigui diferent del valor dignitat absolut de la persona B, perquè si fos diferent un dels dos no seria absolut. Per tant, associada a la dignitat, la igualtat, que ens dona pas al tercer eix, l'eix social de la persona. És a dir, no només tenim capacitat racional d'interpretar el món, no només tenim reconeixement de la dignitat de cada un de nosaltres, sinó que descobrim que ens necessitem mútuament i que la millor forma d'organitzar-nos és reconèixer-nos igualtat en drets i deures. I és l'eix que podríem anomenar sociopolític. És a dir, cada individu es conforma en la seva escultura individual en interacció amb els altres. I aquesta interacció té regles. I ens interessa conèixer aquestes regles per poder-les modificar i millorar. Però és un eix sense el qual la vida humana perd molt de valor. Si algú no desplega el seu eix social, doncs és un algú molt imperfecte. És com una escultura que pretengués reproduir un cos humà i no tingués braços o no tingués cap. Doncs mira, seria una escultura molt deficient, amb la hipòtesi que parléssim d'escultures figuratives. Clar, podríem parlar de formes d'art que no siguin figuratius. Però si parléssim d'art figuratiu, imaginem-nos això, una escultura humana que li falten els braços. Home, doncs li falta bastant. Doncs bé, la persona humana que construeix la seva escultura individual sense l'eix social en sentit ampli, però que inclou el polític, i el polític també en sentit ampli, no en sentit, diguem-ho així, de joc partidista, sinó de compromís per una societat més justa i millor. Doncs bé, tercer eix de la persona. I el quart. El quart és amb el que segurament alguns col·legues meus, o molts, em dirien amb aquest no tens raó, però jo el defenso perquè jo penso que és necessari. N'hem parlat una mica abans, és l'eix de la sensibilitat, l'eix estètic de la persona. Les nostres persones, dotades de sentits a través dels quals adquirim el coneixement, Aristòtil, res no està en la intel·ligència que no hagi passat pels sentits, doctor Anton, que sé que és un lema que li agrada, doncs bé, és exactament així. Estem construïts des dels sentits i a través dels sentits. I els nostres sentits poden ser millors i pitjors. I la nostra vista pot captar colors, i els daltònics en capten menys o els capten confusament. Però la nostra vista necessita ser educada i la nostra oïda necessita ser educada. És a dir, mirar i escoltar és un art. I això també necessita ser educat, igual que el coneixement filosòfic, físic o matemàtic, exactament igual. Però en canvi no li donem prou importància. Hi ha un conte molt bonic d'Eduardo Galeano, de l'uruguaià, que explica la història d'un pare que acompanya el seu fill a veure per primera vegada el mar. Venen de terra endins, el nen, posem un nen de 8-9 anys, no havia vist mai el mar, i diu, avui t'ensenyaré el mar. I diu que van caminant, l'escriptor ho fa amb molta gràcia, passant primer per zones boscoses, després per una zona de dunes, i finalment s'enfilen a una duna i es veu el mar, en la seva grandiositat, en la seva lluminositat. I sabeu què li diu el nen al pare? Papà, ayúdame a mirar. És preciós. El nen està definint la necessitat de l'educació estètica. Està captant pels seus ulls
Una cosa que sap que no acaba d'explotar i d'aprofitar, que el desborda. I diu, ajúdame a mirar. És a dir, dit si fos un nen refistolat, que gairebé faria cosa, edúcame la sensibilitat. Papà, edúcame la sensibilitat. Per què? Perquè l'educació de la sensibilitat és l'educació, dèiem, del matís. És l'educació del contrast. És l'educació de la diferència. És l'educació del saber-te posar en la pell de l'altre quan parlem ja de sensibilitat ètica. Perquè hi ha un pont entre la sensibilitat estètica i la sensibilitat ètica. I formant la sensibilitat estètica, musical, visual, plàstica, estem preformant la sensibilitat ètica. No les confonguem, perquè com molt bé algú va observar, Steiner, gran humanista, els nazis escoltaven una música excel·lent, mentre sortia fum pels crematoris. Per tant, compte, no podem reduir la sensibilitat ètica a la sensibilitat estètica, però sí podem dir que la bona formació de la sensibilitat estètica ajuda a la formació de la sensibilitat ètica. Perquè el respecte per les coses materials és un primer pas pel respecte per les persones, que és el que qualifica la sensibilitat ètica. I per això una proposta d'assumir la vida integralment en la nostra formació al llarg de l'existència és pensar en aquests 4 eixos. És a dir, ens hauríem de pensar com a éssers que tenim 4 espais per omplir al llarg de la nostra vida, que el primer material que ens hi posin serà transcendental, no menysprem gens l'educació formal, per tant, tota la feina que es faci del 0 als 18 anys, com a mínim, és importantíssima, però que no s'acaba aquí. Del 0 a 18 anys, omplint molt i molt i molt aquesta capacitat nostra, ens omplen un quart, si volen un terç, però ens queda molt per omplir, fins que ens morim. I els 4 grans dipòsits per omplir són aquests. El dipòsit racional, coneixement, el dipòsit ètic, dignitat, el dipòsit social, amb el valor igualtat i bondat com a principal, i el sensible, la sensibilitat, amb el valor bellesa amb B alta. La captació de la bellesa, el gaudi de la bellesa com un de molt important. Bé, jo acabaria amb un altre petit conte per assenyalar, de manera metafòrica, que la nostra formació al llarg de la vida per assumir la vida integralment, que com he dit en el títol ja hi havia tota la conferència en certa manera, depèn sobretot de nosaltres. És a dir, és una apel·lació a la nostra autonomia i a la nostra responsabilitat. Sí que és veritat que la societat ha de procurar oferir instruments perquè les persones els facin servir per a la seva autoformació, però sobretot la formació depèn de nosaltres mateixos, d'una mena d'actitud vital que consisteix en descobrir, primer en encuriosir-se per les fonts possibles de formació, descobrir-les i integrar-les en la pròpia existència. I això depèn sobretot i gairebé exclusivament de nosaltres mateixos. Doncs bé, el conte amb el qual volia acabar és el d'aquella criatura molt espavilada, molt maca, molt sàvia. Nen o nena és igual, perquè hi ha nens i nenes savis i espavilats. Doncs aquella criatura molt sàvia que li diuen que al poble del costat hi ha un home gran molt savi, molt savi, molt savi. I aquella criatura, que és competitiva, diu: vull anar a provar si aquest home és tan savi. I un dia se'n va al poble del costat i diuen a aquell senyor: senyor, m'han dit que vostè és molt savi. Em pot dir si aquesta papallona que tinc a la meva mà és viva o morta? I la criatura espavilada pensa: si em diu que és viva, amb un petit moviment la mato i li ensenyo morta i s'haurà equivocat. I si em diu que és morta, la deixo anar i davant dels seus ulls veurà que s'ha equivocat. Per tant, en els 2 casos, demostraré que no era tan savi. Diu: senyor, aquesta papallona que tinc a la mà és viva o morta? I el senyor li contesta: la papallona és a la teva mà, de tu depèn que sigui viva o morta. De tu depèn. De cadascú de nosaltres depèn la nostra autoformació al llarg de la vida. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies.
Moltíssimes gràcies, doctor Del Pozo, per aquesta magnífica conferència sobre tantíssimes coses que heu exposat i especialment sobre el tema que ens ocupa de la formació, del temps i de la vida. Deixaríem un espai per si alguna persona de les assistents volgués fer alguna aportació, alguna contribució, alguna pregunta sobre la conferència del doctor Del Pozo. Els he deixat planxats. No, llavors, si hi ha alguna curiositat, observació, pregunta, crítica, estic a la disposició. Sí. Felicitar-lo. Gràcies. A vostè per el que ens ha explicat i a UNESCO, perquè crec que és un dels millors regals que he rebut d'UNESCO, la seva conferència. Moltes gràcies. Hi ha una pregunta. Sí. Quan ha parlat de reintroduir l'expressió del temps, sí. Ha dit ràpidament, sí. Hem dit reflexió, maduració i mediació. Sí, és a dir, aviam, deixar madurar les coses, una imatge que ens pot servir és com avui, per exemple, la fruita arriba a la nostra taula amb poc gust perquè no ha madurat bé, perquè ens l'han transportada de saber on, sota uns règims tèrmics tremendos i no ha madurat bé, perquè les coses madurin necessiten el seu temps. Per tant, comprendre de cada cosa que hi ha a la vida el que en podríem dir el seu temps propi per aconseguir la seva bona maduració. La bona notícia per la vida humana en el món contemporani, que té tantes tensions i tants problemes, és que, diuen els psicòlegs, i penso, jo estic d'acord, que em sembla una observació ben feta, avui la vida infantil i juvenil, el temps infantil i juvenil s'ha allargat. Bé, s'ha allargat tota la vida, però molt especialment l'etapa infantil i juvenil. Avui una persona de 30 anys no és el que era una persona de 30 anys abans, ni de lluny. I això ho podem comprovar amb els nostres fills, inclús. Això, que per un cantó es pot considerar un inconvenient, per un altre cantó és un avantatge. Com més temps la vida humana té d'infància i joventut, més probable és que tingui una bona maduresa. És a dir, la bona maduració és la maduració que ha tingut temps per poder-se fer. L'altra cosa és que pel camí molts usos inadequats del temps ho puguin destorbar. Però en principi això és bo. Això ho explica Piaget molt bé en aquell petit clàssic que són 6 estudis de psicologia, quan diu, està comprovat, i parla, és un llibre escrit als anys 20 o 30, ell parla d'estudiants que surten del sistema als 14 anys per anar a treballar i estudiants que surten als 20 i tants després d'haver fet més estudis superiors. I diu, què s'observa? S'observa quan els dos nois que comparem estan, per exemple, a 19 anys, s'observa que és més madur el treballador i més immadur el que ha anat a estudiar. Quan els trobes a 40 anys, observes que és més madur, almenys en el sentit de més ben madurat, el que va tenir l'ocasió d'estudiar que l'altre. L'altre ha madurat de pressa, però imperfectament. El que ha tingut més temps ha madurat més lentament, per tant, hi ha una època en què l'estudiant sembla un tarambana i l'altre dius, ostres, aquest tio s'ha fet un home o una dona, i, en canvi, a llarg termini, la maduració lenta és una bona notícia. Bé, és la idea aquesta. La reflexió suposo que no necessita comentari, i una altra, la mediació. La mediació, aquest sí que necessita el comentari. Què ens passa? Estem en aquesta obsessió molt individualista per sortir de l'existència i no estem acostumats a buscar mediadors nostres amb els nostres problemes, amb les nostres coses. Ens costa molt. Tendim a les solucions individuals. Ara, sobretot, i l'altre dia, perdoneu, perquè és una anècdota trista per mi, trista però no tant, perquè és una persona més jove que jo, que se li va diagnosticar una leucèmia, l'estan curant i se n'està sortint. Per tant, no explico una cosa tràgica. Se n'està sortint. Doncs bé, a aquesta persona un li va preguntar, i ell diu que es va enfadar molt, ja has mirat a internet això teu? I ell va dir, ni loco, ni boig, ni boig. És a dir, si tens una leucèmia i entres a internet, llavors pots tenir 2 leucèmies.
la que per desgràcia afecta la teva sang i la que t'afectarà el cap. Tranquil, busca mediació humana. Dius, escolta, jo m'estic refiant dels meus metges, i per què necessito jo entrar? En canvi, fixeu-vos, la tendència que tenim és ja ens ho farem sols, a fer-t'ho tu tot sol. Una manera d'enriquir el temps humà és perdre temps, perdre entre cometes, jo diria invertir temps en buscar mediació. Buscar mediació pel conflicte, buscar mediació pel projecte, buscar mediació pel consell. És introduir aquest gruix en l'existència que més aviat tendim a perdre perquè vivim accelerats. Donaríem temps que hi hagués alguna altra intervenció. Em sembla que no. Jo, si de cas, deixeu-me dir moltíssimes gràcies. Us ho he dit abans a mitja conferència i us ho dic ara. Moltíssimes gràcies perquè m'he sentit molt ben escoltat. I aquesta també, fixeu-vos bé, també és una característica de bon ús del temps. Seure i escoltar amb calma. I jo no dic a mi, perdona, ara algú podria interpretar malament, però seure i escoltar amb calma a qui sigui si té alguna cosa per dir. És una forma d'assolir aquesta espessor. Moltíssimes gràcies per la invitació i per l'atenció. Recordem que aquí a fora hi ha unes publicacions per a les persones que han arribat amb retard que poden obtenir gratuïtament si els interessen. Moltes gràcies i bona tarda en nom de les dues entitats que hem organitzat l'acte, l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha acollit l'acte, i el Centre UNESCO de Catalunya. Molt bona tarda.